podem dir que ja tenim més de 1.300 referències de proximitat, de més de 175 proveïdors, entre els quals petits productors i cooperatives. Crec que és bo que hi hagi aquesta amalgama de productes de gran qualitat que fem en el nostre país, que estan al costat de casa i que Caprabo ens dona l'oportunitat de conèixer-los més directament. La nostra funció és fer de capital de país, posar aquest gran aparador perquè aquest productor local se'n beneficiï de la potencialitat i de la capacitat de consum d'una ciutat com Barcelona. Es una apuesta, por tanto, por darle al consumidor una de sus demandas, que encaja perfectamente con nuestra apuesta por la libertad de elección y por la calidad, porque el producto local también es un producto de calidad. El que diem és que produir és fàcil, el que és complicat és comercialitzar. I per tant necessitem la complicitat d'empreses com Caprabo per dues raons, perquè el productor pugui comercialitzar els seus productes, però per una cosa segurament més important, i és que el consumidor conegui i reconegui els productes de les nostres cooperatives. Soc un pagès de Rebost d'Empordà, faig aquest oli que amb aquest distintiu vol dir que passa de les nostres mans com a productors a través de Caprabo directament als consumidors. Nosaltres tenim des de la granja fins a arribar al plat. Mai imaginàvem que ens vinguessin a buscar ells per venir a fer la venda en aquestes grans àrees. Caprabo ha fet una aposta, jo crec que valenta, en les grans superfícies, perquè és un canvi filosòfic complet. És una oportunitat molt bona per fer arribar el nostre producte a l'entorn global de Catalunya. Estem molt però molt contents perquè ens dona una oportunitat com productors de poder tenir els nostres productes en una superfície d'aquesta categoria. Estar en Barcelona puede decir que se alcanza la cima del Everest, ¿no? De alguna manera és estar allà arriba. Avui és un somni per molts pagesos que el seu esforç i l'esforç de molta gent i moltes famílies es vegi reflectit al Caprabo aquí a Catalunya. Todo lo que sea apoyar a la gente que humildemente trata de ganarse la vida y salir adelante me parece fantástico. Bé per nosaltres perquè provem més varietat i també bé per ells perquè potser dona una possibilitat de que creixin més el seu negoci, no? Evidentment. A tots ens agrada veure un terme treballat, un terme bonic, verd, no? Que sàpiguen que en la compra, adquirint productes cooperatius, estan contribuint en això. Estan ajudant el sector agrari, el sector pagès, els socis de les nostres cooperatives, que continuéssim en el nostre esforç. El nostre oli de les Terres de Lleida el trobareu a Barcelona. L'escalivada del Solsonès arriba a Barcelona. Els formatges del Maresme, ara també a Barcelona. La fruita de les cooperatives arriba a Barcelona. El millor de les nostres comarques, ara també a Barcelona, a Caprabo.